crec que l'esforç que vam fer amb aquella primera onada va ser espectacular. Va ser un tsunami que ens podia passar per sobre i vam aconseguir entre tots que la situació no es descontrolés i no es desbordés. La primera reunió a l'hospital va ser el 29 de gener, en aquest mateix lloc que estem ara. En aquell moment el problema estava circumscrit a l'Àsia i a la Xina i, per tant, no ho vam veure encara com una amenaça. 27 de febrer. Trobo que teníem un profund desconeixement del que era la malaltia. Aquí, amb la imatge, es veu una sala d'actes absolutament atiborrada de gent, sense cap mena de distància de seguretat. Ara per ara això seria inconcebible, no? Haguem estat a l'Hospital de Catalunya, que estarà tenint més Covids, que avui som l'hospital que té més pacients Covid intubats, més pacients Covid greus també de Catalunya, ens ha obligat a fer-nos experts. Realment, en aquells moments van ser molt difícils i la implicació de la gent va ser tan espectacular, i si jo m'he de quedar amb alguna cosa, em quedo amb aquell esforç.